Dansa d'agost de la companyia La Perla 29 és la que donarà el tret de sortida a la programació cultural olotina. Es podrà veure el divendres 30 de setembre a les 9 del vespre. L'obra narra la història de 5 germanes d'entre 30 i 40 anys que viuen a un poble de l'Irlanda rural. A Caigut del Cel, Emma Vilarassau i Jordi Bost encarnen a una parella de mitjana edat que un dia, sense cap explicació, es troben diners al seu menjador. La representació es podrà veure el divendres 14 d'octubre. El 28 d'octubre celebrarà l'activitat Ciutat del Terror, una gimcana ideada per joves pel centre de la capital garrotxina. Després de l'activitat, es projectarà la pel·lícula It Follows, que serà oberta a tothom i gratuïta per als participants de l'esdeveniment. El festival El Més Petit de Tots tornarà a Olot, amb propostes d'arts escèniques pensades per als menors de 5 anys. Es podran veure Upside Down, de la companyia holandesa Dance Markers, on una ballarina i un músic fan experiments amb el so i el moviment, i Little Night, d'Imaginart, on els més petits interactuen amb personatges fantàstics i d'humor. També es podran veure propostes de dansa amb esferes, de la companyia Moviment Lantana, i que ja es va presentar al festival Sismògraf, i amb fragments de circ amb Vintarsi. Les entrades per als espectacles es posaran a la venda a partir del dia 13 de setembre a les 10 del matí. Es podran adquirir al Teatre Principal d'Olot, a Can Trinxeria i a la pàgina web d'Olot Cultura.